Què passa, catalans i catalanes? Xavales i xavales! Avui el meu nebot m'ha demanat un guisat amb carbassó. Oh, que bo que quedarà aquest guisat de carbassó, nano. Ho heu de provar, xavales i xavales, perquè és un guisadet amb vedella, estofadeta, xup, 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 vinga, estofadeta de xup, xup, una bona estofadeta de xup, xup, vedella, cebeta, pim-pam, vale, després amb suquillo i poso el carbassó, vale, xavales, una mica de tomàquet, ja veureu el vídeo. Un guisat fantàstic amb una miqueta de suquet, ha de quedar una miqueta de suquet, vale? I això queda fabulós. Que os voy a contar, xavales i xavales. Aquests guisats són guisats que apenes a les cases es fan ja, perquè tot això es va perdent. Per tant, perquè no es perdin aquestes coses, heu de recolzar a tots aquests canals catalans, sobretot catalans, perquè aquí és tema de catalans, ok? Recolzar aquests canals, la manera que ho podeu recolzar millor és subscrivint-vos, i no em sortirà mai aquesta paraula, la mare que la va fer, subscriviu-vos al canal-us, i res, anar mirant i anar recolzant i anar gaudint i anar aprenent, sobretot perquè són receptes que es van perdent, coses que es van perdent, i així per almenys quedaran en el tiempo fins que això del YouTube desapareixi perquè vingui una altra cosa més divertida, més important. Tanto, espero que us agradi aquesta recepta, espero que aprengueu perquè no en teniu ni idea de les coses bones de la vida, espero que us subscriviu al canal, que cago en la mare, també espero, masses coses espero. Vinga, va, adentro vídeo, xavales. Mireu com va, mireu com ve la cosa, xavales i xavales, ha de quedar així, Com ho veieu, fantàstic aquest guisat. Me cago en Déu, com gaudireu, xavales. Mira, per començar, aquí tenim, a veure, aquesta recepta estarà feta per uns 3-4 persones, que no siguin jubilats, i si són jubilats que jalin també, tu, cap problema, tu. Mireu, aquí hi ha un taco de carn de vedella. Vale, li costa tallar aquesta carn, me cago en Déu, és que ja no tinc força a poder, La tallo a trossets, ok, una mica de sal, ok, maquei, vale, aquí, ara li posaré, la poso en un plat, no sé per què la poso en un plat, sí, ara li poso una mica de farina, i és que ja no me'n recordo del que faig. Una miqueta de farina, li he posat la sal, això és important perquè així ens espessirà la salseta que ens quedarà, el suquet, ens quedarà un suquet ben espessadet, i ara amb un cassó, amb unes quantes cullerades d'oli d'oliva, li poso aquells talls que són més lletjots, que al fi al cap no els tiro perquè els deixo aquí, ens donarà sabor, mucho vale, chavales, demasiados vales. I ara, a fuego medio, esperem que això es vagi enrossint, que vagi agafant color. A fuego medio sin passar-se, que no se'ns cremi l'assumpte. Una vegada tenim ja enrossit això, li posem una cebeta, i a la cebeta a fuego lento ara ja, que es vagi puchando, a fuego lento, que vagi puchando. També hi posarem uns allets, 3 o 4 allets, i que vagi fent. Una vegada ja el tinguem ben enrossit tot, li posem l'aigua. No, penseu que això és un guiso queda ben amb una miqueta d'aigüeta, Aquí he posat una cullerada repleta de pimentón dulce, una miqueta de sal, una miqueta de perejil seco, i això vagi fent xup-xup, que la carn quedi ben tubeta, això és important, Aquí veieu, ara, 3 carbassons, els 3 carbassons
És qüestió d'anar a tallar-los ben nets i tallar-los rodanxes. Vale? Aquí ja ha passat una hora i mitja, ja ha passat, que tinc això fent xup-xup. Això ha de fer un bon xup-xup perquè d'aquesta manera ens quedarà la vedella ben tendreta i una vegada tinguem la vedella ben tendreta li poso els 3 carbassons, rodanxes, ok? I d'aquesta manera ara uns 5 minutets que es vagi conglomerant tot plegat, vale? Passats aquests 5 minutets hi afegeixo una miqueta d'aigua perquè ens quedi sucós això. Hem de mirar també a veure com està de sal, si hem de rectificar li posem una miqueta més de sal i si no, pels jubilats no ens convé gaire sal, o jo li poso sal. Home, si ens hem de morir, que ens morim contents, me cago en la mare que ens va matricular tots. I res, nanos, 20 minutets més, quart d'hora, 20 minutets més perquè es faci el carbassó, la vedella quedarà ben tendra, ben tendra, ben tendra. Pensem que la vedella ens acompanya, no és acompanya el carbassó, no el carbassó acompanya la vedella, I una miqueta de suquet, sobretot, que això està divino de la muerte, chavales. I decorem, mira quina decoració més maca que hi faig. Aquesta decoració és simplement una mica de perejil seco, I goiteu, quin plat més maco que ens ha quedat, així hasta Los Ángeles del Cielo bajaran i diran me cago en dient a l'avi dels fogons, que bo, que bé que cuina. Què, nanos? Què us ha semblat aquesta recepta, És bona, bona, Què us sembla, Molta feina, ja ho sé, sempre molta feina. Els guisats aquests tots porten molta feina, més que feina és temps, ok? Però el resultado, el tiempo, això és com los buenos jamones, tu, el tiempo és el tiempo, i los quesos i totes aquestes coses, Vinga, va, bon profit i visca Catalunya, nanos, la mare que us va, a tots! Ai!